Hola, sóc l'Aitana, de l'equip de llibreria de l'Abacus de Vic, i avui us vinc a fer una nova recomanació de llibres per aquest Sant Jordi virtual de l'Abacus. El llibre que avui us vull presentar és un llibre molt especial. Vosaltres sabeu que cada any s'editen centenars de llibres de novetat d'infantil, que alguns són meravellosos i divertits i de tot, però n'hi ha alguns que, per molt que passen els anys, nosaltres sempre els tenim, són els imprescindibles. El llibre d'avui és un d'aquests, és un llibre que des de l'Abacus ens estimem i també volem que vosaltres us l'estimeu, és un llibre màgic. El llibre es diu Un llibre, de l'Hervé Toler, de l'editorial Cruïlla. Aquest llibre, com bé dic, és un llibre màgic i per això també cal posar-hi molta màgia. Jo recomano que qui el vulgui explicar, un avi, un pare o un mestre, i posi molt de teatre, molta salsa, perquè com més teatre, més s'ho creuran els nens. Va dirigit a nens de a partir d'uns 2 anys i mig fins a 4 o 5. Han de ser nens que en aquesta etapa creuen molt en la màgia, en la sorpresa, en la il·lusió. I aquest llibre va d'això, va de jugar i de creure-s'ho. Us ho explico una miqueta. És un llibre que explica la història d'un punt. Així de senzill. Gràficament és impressionant el llibre perquè és molt simple, però en treus molt. És un punt i a cada pàgina et van donant instruccions. Bé, tu no, li donen al nen i els has de dir tu. Els diuen, per exemple, que posin un dit aquí sobre, el nen ho fa, pum, va, n'hi han dos. I el nen s'ho creu. Ell es creu que el que ell ha fet fa que el llibre canviï. Aquest llibre els farà bufar, aplaudir, els farà moure el llibre i sempre allò que fan canvia el llibre. I és espectacular. És un llibre que no es cansaran de mirar fins que un dia, i aquell dia arriba, descobreixen per ells sols que la màgia ha desaparegut. Aquell dia ells s'ho miren i diuen, així ja no hi ha màgia. Fins aquí és un llibre doncs, que jo crec que pot agradar moltíssim, en podeu treure molt de suc i recordem que el podeu trobar a l'Abacus online, abacus.com, i us arribarà a casa en 3-4 dies, d'acord? Adeu.